Com que ho tenia preparat per l'ordre normal, en qualsevol cas, vull agrair la invitació i us vull explicar breument, perquè tinc 30 minuts? Val. A veure si m'encaixa la presentació, perquè la invitació, quan me la van fer a participar, la primera resposta interna va ser dir que no. Dir que no perquè no és un tema que jo treballi a fons, però és un tema en el qual sí que hi tinc una gran curiositat i, a més, en el grup de recerca, en el grup d'estudis avançats en violència, en el qual actualment ja no sóc el director, afortunadament ja no tinc aquesta obligació, només sóc membre i ho gaudeixo molt, toquem temes que tenen a veure amb l'agressió sexual, tenen a veure amb el risc. Jo tinc un empeny, els que em coneixen ho saben, de que la Facultat de Psicologia i els psicòlegs quan estudien sàpiguen que aquests són temes d'enorme interès perquè tenim algunes respostes a donar. De fet, els anteriors ponents han introduït temes enormement importants, el tema de l'exploració o el que seria simplement provar o el consentiment. I penso que val la pena acabar de tancar el cercle parlant del tema de la conducta delictiva, de la conducta violenta i que d'alguna manera doncs, ens uneix a molts dels que estem aquí. Per això vaig dir que sí, i a més per una altra anècdota, molt important. Fa poc he estat col·laborant amb la UNICEF amb un programa de prevenció del delicte a Bolívia i vaig descobrir una cosa que em va deixar frapat, a part de moltes coses que un pot conèixer, no? I és que el primer ordre d'adolescents que estan a centres de detenció o presons ho estan per delictes sexuals. I realment és una sorpresa molt gran quan compares en el món, diguem, occidental, on l'ordre de freqüència de delictes comesos per aquest grup de població doncs té a veure amb un altre ordre. I em va impactar, així que vaig acceptar. I per tant el que faré serà unes reflexions en veu alta, que espero podem compartir i que, més o menys, pel tono que té la sessió, penso que no estic molt desenfocat. Si el resultat final és que no hi ha coses en les quals és a dir, tenim un cert consens, doncs tenim temps de debatre-ho i, si més no, doncs serà una altra visió del problema enfocat des d'un punt de vista més criminològic. Per tant, l'ordre serà quasi telegràfic, però ja veieu una mica els temes que vull tocar. Parlaré una mica a nivell d'introducció de dos elements que crec que complementen molt les anteriors presentacions. Us parlaré de l'adolescent i de la CSA. La CSA és el comportament sexual abusiu. Breument també de la conducta sexual normal de risc i delictiva. I per últim parlaré del, penso que el missatge més important, que és el problema de la presa de decisions en el comportament abusiu de tipus sexual. Hi ha unes conclusions breus. Val, si en vez de ser humans fóssim gavines, sabríem qui és un immatur sexualment i qui és un matur sexualment. Aquí simplement tenim una possible gavina, no sé si mascle o femella, perquè aquí no hi ha diferències marcades en la seva librea, que és el nom que es dona al plomatge, però el que veiem a l'altra banda és aquesta mena de poll més feo, que és un immatur. El canvi simplement té a veure amb deixar de ser un organisme, un individu incapaç de reproduir-se per convertir-se en un individu capaç de reproduir-se. I de fet és el que en el fons tenim que veure com a element de procés de desenvolupament que penso que és important tenir-ho present perquè parlem d'adolescents, parlem de conducta abusiva sexual i aquí hi ha molts elements que ens porten a pensar en el procés de desenvolupament pel qual la maduresa sexual és, diguem-ne, l'element desencadenant de tots aquests processos, però que va acompanyada d'altres nivells, com és la maduresa psicològica, la maduresa social, i no tots ells depenen del propi procés de desenvolupament improntat. És a dir, la maduresa sexual té un patró que està determinat genèticament, la maduresa social no. La maduresa social és algo que bàsicament regula les relacions dintre del que és una societat. L'adolescència té una enorme importància des del punt de vista del comportament sexual perquè està associat al propi procés de desenvolupament, de tal manera que l'activitat sexual en general comença, i hem vist algunes dates, estudis retrospectius, no de la premsa, sinó estudis retrospectius que han permès comparar quines eren les pràctiques sexuals als anys 70 fins a l'actualitat, amb una mostra de 8 milions de casos, han demostrat una cosa molt important, i és que a l'època, als anys 70,
ho recordo aquí perquè ho he incorporat mentre veia les presentacions, als anys 70 el 65% dels adolescents entre 16 i 17 anys a Nord-Amèrica havien tingut un inici de les relacions sexuals, el 58% entre 14 i 15. A l'any 2015, entre 16 i 17 anys, només era un 40% i entre 14 i 15 un 18%. És a dir, no només les coses no han anat, entre cometes, baixant l'edat, sinó que és exactament al revés. L'evidència sempre té algunes paradoxes. De fet, la conducta sexual la podem entendre, o la sexualitat, com un component, entre altres, motivacional. Els adolescents, s'ha dit d'una manera o altra, té una sèrie de necessitats que tenen que veure amb la conducta sexual i que són els factors que motiven la búsqueda, l'inici d'aquest tipus de comportament i són naturalment molt variats, aquí us en poso alguns. Jo crec que podríem resumir, i no crec que m'equivoqui gaire, que actualment hem passat d'un model on l'adolescent havia de ser verge per entendre, i la ponència anterior ha sigut molt, molt paradigmàtica i no l'havíem preparat, simplement jo crec que és el model predominant, avui entenem que la sexualitat és positiva, normativa i que per tant hem canviat d'una manera, des d'un punt de vista de com es considera. Després veiem la realitat social. De fet, entenem que la maduració psicològica acompanya en aquest procés i d'alguna manera és un gran regulador de que aquesta sexualitat s'ajusti a un criteri pel qual diem que és normal o no és normal. Aquest criteri pot variar, com abans el company de la taula ha mostrat clarament, és a dir, per alguns hi ha elements que són normatius i uns altres que no ho són, amb respecte, per exemple, a la pròpia virginitat. I, en resum, realment avui podem parlar d'un autèntic procés de socialització sexual que des del punt de vista del comportament delictiu o del comportament antisocial és molt important, perquè en aquesta socialització s'aprenen un conjunt de pautes, de valors, de creences, que són dinàmiques i interactives. Una de les preguntes que han fet anteriorment m'ha agradat molt perquè deia la pornografia un la busca o la troba? I aquí és un tema molt important perquè hi ha marcades diferències individuals i una vegada, com passa amb el tabac, s'ha provat, pot passar que no continuïs fumant o que continuïs fumant. I on està l'origen d'aquesta... En fi, això no és molt important, però sí que és rellevant que aquest procés de socialització és el que determina la identitat sexual d'una manera molt notable i actualment aquest tema de la identitat sexual ha obert un panorama que no té res a veure amb el que simplement teníem fa 15 o 20 anys des d'un punt de vista social. Així que aquest és el context de la introducció i el que ens destaca l'interès és notícies com aquestes. Doncs detingut dos adolescents per agredir sexualment a una noia de 15 anys a Madrid. Quan un llegeix el que ha passat, doncs no deixa de ser una, entre cometes, una gamberrada que d'alguna manera no ha passat a majors, però la qualificació és tremebunda, és una agressió sexual. Les denominacions que tenim per aquests fets afortunadament es van millorant i jo crec que qui hagi posat el títol en aquesta sessió, jo estic plenament d'acord i està en el sentit del temps, cada vegada es busca una terminologia, i aquest és un tema important per la conseqüència que us vull plantejar, es passa de parlar de delictes sexuals, ja gairebé no se'n parla, violència sexual és un terme molt predominant, la gran discussió sobre abús, agressió, però realment la dinàmica va en la línia de del que diríem anar categoritzant aquests fets més com comportament sexual abusiu, que té unes altres lectures que intentaré explicar-vos breument. Els mass media segueixen fent servir la terminologia que heu vist, una terminologia que té molts efectes negatius i que a més ajuda a complementar la imatge social que tenim dels adolescents, que és bàsicament turbulència, crisis, problemes, per tant una visió molt negativa. Els experts, per exemple, a Anglaterra han decidit canviar el terme d'agressor sexual o sexual offender pel terme young people presenting with sexually abusive behavior. I els canadencs, l'he posat en francès perquè també la tenen en francès, comportaments sexuals problemàtics. O sigui que li hem tret molt aquesta connotació, tot i que parlem dels mateixos fenòmens. De fet, aquest canvi és un canvi molt important per dues coses. Primera, perquè posa l'èmfasi
en el consentiment. És a dir, el problema de les conductes sexuals abusives és la inexistència de consentiment. Signifiqui el que signifiqui, que com heu vist ja té unes bones aproximacions. Sigui delicte o no sigui delicte, perquè aquesta decisió depèn de les normes i de les edats i d'una sèrie de criteris que a vegades són aliens al propi fet. Però, a més, la idea de que hi ha nois agressors sexuals té com a mínim tres connotacions molt negatives. Primera, que són persones substantivament molt antisocials i en les quals els tractaments possiblement no tinguin cap efecte, que esperarem que si són predadors sexuals als 16 anys, el seu futur serà naturalment molt negatiu. I el ponent del dematí ha dit que és veritat que la majoria dels adults agressors sexuals van començar l'adolescència, però jo crec que estarà d'acord amb mi si acabem la frase dient que la majoria dels delinqüents sexuals juvenils no continuen sent agressors sexuals d'adults. I aquesta és una evidència que de vegades contraposa, però la pregunta és, bueno, i com es quadra això? Doncs bàsicament amb un pensament epidemiològic. Quants nois cometen fets sexuals abusius a l'adolescència i quants adults hi ha que cometen delictes sexuals? Aquest és un tema especialment important. I una proposta que m'agradaria enfatitzar, i és que moltes vegades associem el fet delictiu al ser delinqüent. I això en els adolescents és tremendament punitiu i molt estigmatitzador. Per què? Perquè la conducta depèn no només de com és la persona, sinó depèn sobretot, i aquest és el meu èmfasi en la part del final d'aquesta conferència o d'aquesta aportació, és sobre les decisions que es prenen, no sobre com són les persones. Naturalment que el ser d'una manera afecta la conducta, però no la determina. I això és molt important perquè moltes vegades si diem és un agressor sexual, per tant té un problema i aquest problema té una solució. I moltes vegades per analogia la comparem en el camp de l'àmbit mèdic. Dos experts que són Steedman i Monahan han demanat sobretot que els experts o els professionals que treballen en el camp psi i socio, que espero que m'entengueu què vol dir, desagreguin i separin la idea de fer una conducta, en aquest cas sexual abusiva, de ser un agressor sexual. Penso que això és molt important des del punt de vista de la intervenció i ajuda molt a poder desenvolupar el treball. De fet, hem parlat de dos elements que són la conducta sexual normativa, la conducta sexual de risc, que afecta molt a l'àmbit de l'adolescència, i m'agradaria tancar el triangle que seria posant a l'altre vèrtex el tema del delicte. És a dir, avui diem la conducta sexual dels adolescents és normativa, és positiva, inclús s'hauria d'estimular, i naturalment aquesta té una visió que està molt ben refrendada per la política de drets i altres elements que formen part de la nostra modernitat. Però a la vegada sabem que aquesta conducta comporta riscos, i quan parlem de comportament arriscat i sexualitat en els adolescents, ja ens ha mostrat el company anterior de què parlem. Infeccions, embarassos, i bàsicament del que no parlem és d'altres aspectes que després tampoc queden reflectits ni tant se valen la formació, que és el problema de la relació amb el desenvolupament psicosocial de l'individu, els efectes, etc. Si tenim aquí sis conductes, posaríem a la conducta número 1, que seria les relacions sexuals consentides, no poso en temes d'edat. A l'altre extrem, el risc, posaríem, per exemple, les múltiples partners, que importa més des del punt de vista dels riscos que implica, i, naturalment, el número 6 seria la violació, que serien els tres models paradigmàtics. Però què passa? Que la majoria de conductes estan en el mig d'això. Per exemple, utilitzar informació que prové de la red de pornografia infantil, això és un delicte. I, per tant, estem molt més a prop del que seria el vèrtex del comportament antisocial. En canvi, si parlem de l'ús o del no ús del preservatiu, estaríem més en la dimensió de la salut. I si parlem del grooming, estaríem també en un context més a prop. Els comportaments que fan els adolescents estan distribuïts dintre de tot aquest triangle, i naturalment el que jo m'ocuparé a partir d'ara és d'aquest triangle que està en el punt del delicte, que com dic, doncs naturalment té a veure amb una consideració de tipus social o legal. El comportament sexual abusiu és enormement variat i només té un element en comú rellevant des d'un punt de vista antisocial o prosocial o normatiu, que és el consentiment. Aquest és un element potser fonamental per entendre, i jo penso que és un pas endavant en la consideració de la discussió sobre si hi ha abús, si hi ha violència, si hi ha agressió. Aquest és un eix molt important per entendre fins a quin punt això ens pot
preocupar com a criminòlegs, juristes o simplement interessades d'un punt de vista més general. De fet, en els últims 20 anys, la criminologia del desenvolupament, que és una branca de la criminologia, s'ha interessat molt per aquest aspecte del comportament sexual dels adolescents, especialment perquè l'impacte que té des d'un punt de vista social una violació comesa per un menor, com el cas que he explicat, doncs naturalment és molt important, i els criminòlegs s'hi han ocupat. Hi ha un grup de criminòlegs que s'ocupen del desenvolupament, així que hi ha hagut una mena de gran conjunció d'elements amb informacions molt interessants. I què ens diuen els criminòlegs sobre les característiques de la conducta abusiva de naturalesa sexual? Primera, que és molt heterogènia i varia molt, i varia des d'un context de fenòmens molt poc rellevants a fenòmens molt greus, crònics, i que tenen unes conseqüències extremadament doloroses per la víctima. Però aquesta heterogeneïtat es sol posar dintre del mateix sac. Després també els criminòlegs han estudiat molt bé les trajectòries, és a dir, els agressors sexuals adolescents tenen com a mínim, les mostraré molt breument, tres diferents trajectòries amb les quals ens podem d'alguna manera il·lustrar com succeirà el futur d'aquests individus. Hi ha una gran discussió sobre si l'agressor sexual adolescent és un delinqüent que aprofita l'oportunitat i fa un delicte de naturalesa sexual o bé és un delinqüent especialitzat. Això té moltes connotacions importants i és una anàlisi que ara presentaré breument. També hi ha un problema sobre la pregunta de la reincidència. Naturalment això avui ho sabem d'una manera molt explícita. I ha ajudat també a desfer la preocupació sobre l'origen d'aquest tipus de comportaments, perquè el que ha fet és descriure nombrosos factors de risc, que ara comentarem, i la pregunta final, que seria simplement mostrar-ho com un flash, és si funcionen els programes de tractament en aquest grup d'adolescents delinqüents. Heterogeneïtat. Segons característiques del subjecte, origen, biografia, personalitat, actituds, o segons la naturalesa del comportament antisocial que analitzem. No és el mateix agressions sexuals intenses, greus, cròniques, que simples fets puntuals en la trajectòria. Per tant, quasi cada cas és únic. I això té cara i té creu. Té cara perquè als professionals els dona una gran capacitat d'analitzar a fons el seu cas, però té creu, perquè no tenim referents segurs, inclús a la presentació inicial, quan ha parlat de què és explorar i què no és explorar, podem tenir un bon guió per intentar distingir un argument que aparentment ens pot ser molt explicatiu. Trajectòries. En els agressors sexuals adolescents, per tant, entre 10 hasta els 19, 21, perquè aquestes límits sempre són discutibles, bàsicament hi ha un 75% transitori, és a dir, que cometen un fet o dos fets, però bàsicament un, i mai més tornen a cometre un delicte al llarg de seqüències històriques fins a 35 anys de seguiment. Després hi ha un grup de crònics, que bàsicament són persones o adolescents que tenen un repertori gran de conductes delictives genèriques i que de vegades tenen conductes sexuals abusives. I per últim, aquest és un grup d'un 15 o un 25%, i per últim queda un grup d'un 5 o un 4%, que és els complexes, que és on es combinen molts elements. Hi ha agressions sexuals o conductes abusives sexuals, més trastorns de conducta, trastorns del desenvolupament, alguna discapacitat, elements que fan que el cas tingui molts elements, dels quals aquest sigui només un element més. El que tenen en comú aquests tres tipus de trajectòries és que fan conductes similars, el qual fa difícil saber en quin tipus d'agressor sexual estem parlant, que té en comú la presa de decisions, tots actuen més o menys igual, però amb diferents factors de risc. Això ho recolliré en breu. De fet, dos grans experts, Seto i Lalumière, l'any 2010 van fer un gran metanàlisi per intentar ordenar tot això, a veure què és el que hi havia, i van recollir informació que ara us explicaré breument, sobretot per intentar desxifrar si l'adolescent que comet conductes sexuals abusives és un delinqüent, entre cometes, que també fa aquest tipus de delictes, o bé si és una persona que té una especificitat i, per tant, només la veurem amb els seus elements particulars. El que vam fer va ser comparar un grup de 13.393 adolescents que havien comès delictes genèrics, per tant, amb una prioritat important de delictes contra la propietat, delictes també de naturalesa sexual, delictes violents d'altres tipus, amb un grup d'uns quasi uns 4.000 que només havien comès delictes sexuals. Això ho vam fer especialment per intentar fer una comparació en la qual quedés destacada
el nivell d'especificitat. I què van trobar? Bueno, no sé si ho veieu bé des del final, però la idea és que hi ha factors de risc molt destacats en les delinqüents que cometen delictes de tota naturalesa i també altres que són específics, amb la qual cosa no queda clar un perfil. Hi ha elements, per exemple, el grup delictiu, la història delictiva és molt potent en les adolescents que cometen delictes de qualsevol tipus de naturalesa. En canvi, ser víctima d'abús sexual infantil o de maltractament o a la vegada tenir una exposició temprana a la pornografia o a la vivència d'experiències sexuals, això és molt propi dels que cometen conductes sexuals abusives. Quan parlem, per exemple, de factors de risc com el masclisme, doncs sembla ser que són similars amb un que amb un altre. Quan parlem de les dificultats del vincle afectiu, no hi ha diferències entre uns i uns altres, i llavors trobem diferències importants en aspectes més afectius, com és, per exemple, la depressió o el neuroticisme, més pròpia d'aquest tipus d'individus que cometen conductes abusives sexuals. I, per últim, la intel·ligència, que queda doncs, una mica ponderada, amb un predomini major de dificultats en la intel·ligència en els que cometen delictes de tipus sexual i amb els que no ho fan. Resum, avui per avui predomina la idea de que el agressor sexual adolescent de trajectòria contínua probablement s'assembla més a un delinqüent normal que no pas a un delinqüent específic en l'àmbit de la conducta delictiva. La pregunta de la continuïtat. La pregunta de la continuïtat, la resposta és senzilla. Estudis on s'ha analitzat de manera continuada des dels 8 anys fins als 35 anys a dues mostres, una de 6.000 casos i una altra de 27.000 casos, el que han trobat és bàsicament que en dues mostres la incidència és de l'1,5%. No és rebutjable, és lògic que l'epidemiologia s'ocupi d'aquest tipus de problema. És equivalent a la presència de l'esquizofrènia en la població normal, per tant estem parlant d'una presència rellevant. La reincidència situa entre el rang del 8,5 i el 10, quan amb la delinqüència adolescent no sexual es pot situar fins a un 35 o fins a un 40%, per tant tenim una notable diferència. I els resultats que diuen? Que és molt poc habitual que un adolescent, qualsevol escollit a l'atzar que ha comès un acte d'abús sexual o d'agressió sexual, continuï com a adult amb conductes d'agressió sexual. El millor predictor d'un risc de ser agressor sexual adult és el nombre total de delictes de qualsevol tipus comesos durant l'adolescència. Per tant, aquest ens dona una imatge que d'alguna manera doncs, planteja encara dubtes sobre si l'abusador sexual és... un delinqüent que comet delictes i també aquests o una persona que té molta especificitat. Com funciona el tractament? La resposta és funciona bé, però és escàs, és a dir, no té la potència que es buscaria. En el centre de la imatge teniu la reincidència en curves de supervivència, en verd està el tractament, diguem-ne, dels grups que tenen conductes antisocials genèriques i en blau conductes només sexuals, i aquí a l'última part, a la part més a baix, veieu quina és la taxa de reincidència després del tractament dels agressors sexuals adolescents, que indiquen que és prou eficaç, una probabilitat de reduir la reincidència entorn al 10 o 15%. No és més, però és aquest. Aquest és una mica el resultat. Anem una mica amb els 5 minuts que em queden a destacar en dos exemples on entenc jo que està els elements més rellevants de l'explicació del perquè de la conducta abusiva sexual dels adolescents. Els adolescents actualment poden viure amb gran llibertat la seva sexualitat. Això implica que estan enfrontats a preses de decisions permanents, que com ha dit també molt bé el ponent de la primera part, ha indicat que arriben a un punt al qual decideixen què fer. I a més està en una seqüència d'interacció que crec que amb l'exemple de l'hamburguesa també ha quedat molt, molt clar. Per tant, són preses de decisions permanents. Aquestes preses de decisions no tenen que veure només amb una característica del subjecte, sinó que tenen que veure amb una combinació de factors on els elements emocionals, afectius, emocionals, superen amb molt de vegades els cognitius, racionals, i això explica per què els adolescents, sabent els riscos, fan conductes que els posen en risc. Però això és una característica no només de la conducta antisocial, sinó també de la conducta habitual dels adolescents. Hi ha un autor, que és un psiquiatre anglès, que es diu Michael Rutter, expert en el tema de la psiquiatria infantojuvenil, que planteja la idea següent, que jo he reformulat a partir dels seus treballs, i és
La majoria de factors de risc que afecten a la conducta antisocial són de 5 tipus: oportunitats, necessitats, capacitats, estats emocionals i valoracions cost-benefici. Totes elles influeixen en la presa d'una decisió. El comportament abusiu sexual, com a tal comportament, és el resultat d'aquesta decisió. Us posaré dos exemples per intentar justificar el que vull dir i acabaré de seguida. Imagineu-vos un abús sexual no molt greu en un context d'unes colònies infantils, on un adolescent, que pot ser un membre d'aquestes colònies, o un monitor, perquè l'edat de l'adolescència de vegades és difícil de saber on acaba, bé, podem trobar una oportunitat, home, és una oportunitat en la qual hi ha molta convivència. Imagineu-vos algú que té realment com a necessitat una important hipersexualitat, una preocupació, i aquesta és una característica que pot estar motivada per diferents factors, que pot ser transitòria o que pot ser més o menys crònica. Amb baixes habilitats socials, que formen part del seu repertori de conductes, amb preferències per relacions sexuals amb els nens, i sense considerar què pot passar. Bé, això és molt propi de les decisions adolescents. Aquest tipus de comportament resultant, al final no deixa de ser una decisió de fer aquesta conducta on tots aquests factors influeixen a que sigui molt probable. Canviem de context. Ara parlem d'una violació, pot ser en el mateix entorn, o en un altre entorn. He buscat un altre entorn per diferenciar-lo. Oportunitat, en un context d'oci o de festa. Pressió dels iguals, és a dir, això que deien és que has de perdre la virginitat, és que això és important. Una persona que tingui poca compassió, que sigui impulsiu i que a més hagi consumit moltes drogues i tampoc se n'ocupi gaire de quina és la conseqüència. Tots aquests factors de risc acaben fent que la presa de decisions tingui una alta probabilitat de cometre aquest tipus de conducta. En resum, on està el mecanisme clave és en la presa de decisions. On hi ha les diferències és en els factors de risc. Aquests factors de risc poden ser molt variats, passatgers, crònics. Per exemple, i només per posar dos exemples i acabar, si parlem d'un concepte importantíssim que està associat al desenvolupament, que és el de maduresa psicosocial, molts delictes d'aquesta naturalesa desapareixen quan la persona adquireix el rol d'adult. I aquest procés té a veure amb tres grans potes. Una, la capacitat intel·lectual, la comprensió de la conducta i de les seves conseqüències. Dos, les característiques de personalitat. Bàsicament, persones o adolescents que són molt impulsius, que estan molt influïts pels iguals, o que no consideren que el que els pugui passar tingui conseqüències en el futur. Això és molt propi d'aquest període i va canviant amb el pas de l'edat. I per últim, les actituds i les preferències sexuals. La preferència sexual sobre el sexe coactiu o la pedofília o el masclisme. Bé, aquesta combinació de factors estan influint en dos dels grans grups de factors de risc de prendre decisions o els trastorns associats amb això. Estic acabant. Els trastorns, què vol dir? Que hi ha molts elements, diguem-ne, de la salut mental dels adolescents que últimament es diu que no és gaire bona, però en general sempre es posa el mateix èmfasi en les coses dels adolescents, però són molt i molt variats. Poden haver-hi problemes que estan en l'àmbit de la discapacitat o del trastorn mental greu, ja no parlo del consum i abús de drogues, de la psicopatia o el trastorn de conducta. Bé, tots aquests elements sumen els anteriors i el que fan bàsicament és condicionar la probabilitat de que aparegui aquest tipus de comportament abusiu sexual. I per tant el mecanisme d'acció potser és allò on hem de centrar els esforços per poder fer una activitat preventiva. I només tres conclusions. La primera, el que tenen en comú els adolescents antisocials i que realitzen conductes abusives sexuals és el mecanisme d'acció, però no els mateixos factors de risc, perquè molts factors de risc estan presents en molts adolescents que no cometen aquests fets. La segona seria, molts delictes sexuals dels adolescents són un error, entre cometes, derivat d'una combinació de factors de risc i una poca maduresa en la presa de decisions. I aquest pot ser un mecanisme explicatiu perquè molts d'aquestes trajectòries transitòries sense intervenció poden no reincidir. I a vegades la intervenció, això ho saben vostès molt més que jo, pot ser molt negativa i afegir-se com un factor de risc de la reincidència. I per últim, penso que tot això ens porta a una idea que no fa més que complicar les coses, i és que la intervenció s'ha de basar en la individualització. És a dir, l'agressor sexual no té un programa que li resolgui el problema.
no cal que digui per què afirmo d'una manera més intensa aquesta darrera conclusió. I moltes gràcies per l'atenció.